el segle XV. Això és curiós que algú digui... A mi m'agrada el segle XV. Sí. Per què m'agrada el segle XV? Doncs per dues raons. Una literària, i és per la meva predilecció per la literatura cavalleresca, i en concret per una obra com és El tirant lo blanc, de la qual jo n'he fet una versió. Vostè n'ha fet una versió. Però, i de l'altra... Vostè va començar a escriure, no se'l va començar a conèixer, per fer versions d'obres clàssiques medievals catalanes. Sí, jo vaig començar escrivint com una extensió de la meva activitat de professor, com la meva activitat docent. Hi havia un conjunt de llibres de literatura catalana medieval que a mi m'interessava que els meus alumnes poguessin llegir. En les versions originals era molt difícil, perquè la llengua i l'extensió ho fa difícil, i em vaig plantejar la feina d'adaptar aquests llibres al català modern, estrictament perquè el llegeixin els meus alumnes. Allò va ser acollit favorablement entre els companys de professió, i aquests llibres estan sent utilitzats extensament a les escoles. M'interessa sobretot perquè és un moment, aquest és el final del XV sobretot, és un moment de xoc de dues mentalitats, i això és el que el fa molt atractiu. Un món en què conviuen d'una banda l'edat mitjana que s'acaba, amb aquest món tan vistós però ja tan artificial dels cavallers que van amb armadures treballadíssimes, amb un món que ja és més literari que real, però que encara és real, i al mateix temps és el món que neix de la mà del Renaixement, o de l'humanisme més aviat. Per tant, és un món nou de recuperació de clàssics, d'escrivans, el xoc de dues mentalitats. I en aquest context ens trobem amb una alcavota, amb un cavaller i una senyora que li subministra nenes. Sí, en aquest cas també ens trobem amb dos blocs de personatges, un que està format per l'escrivà, per un escrivà, és l'escrivà dels Banys Nous, que és el representant d'aquesta intel·lectualitat lligada a la Cancelleria Reial, humanista, i l'altre el món més fosc de les restes de l'edat mitjana que encara s'arrosseguen, en concret d'un cavaller que amb absoluta impunitat fa servir una dona com a mitjancera per aconseguir nenes i jovenetes. És una història real. Sí, això anava a dir-li. Vostè explica que un bon dia li va caure a les mans un procés que s'havia fet a Barcelona d'una alcavota, és un procés que ja que és famós pels que estan enamorats del segle XV com vostè, i a partir d'aquest fet real vostè va reconstruir literàriament la història. Efectivament. Efectivament, el procés és real. La figura de l'alcavota, de la tercera, que és una figura que ja havia tingut fortuna... Tercera, se'n deia? Sí, la tercera, no? Sí, ja s'entén, ja s'entén. La tercerona, diuen en castellà, no? Doncs ja era una figura literària del segle XVI, no? Amb la Celestina, i fins i tot hi ha un altre llibre, no? En català no en teníem cap, però sí teníem alcavotes, era obvi que n'havíem de tenir, no? I el que sí hem tingut ha estat la sort de trobar uns processos de finals del XV en els quals la ciutat de Barcelona jutja una dona, una menorquina, per delicte d'alcavoteria. I a mi em va arribar a les mans aquest procés que està editat en un llibre del Club Editor, de l'any 72, del Jaume Riera, i em va arribar aquest llibre, me'l vaig llegir, em va interessar. Clar, són les actes molt fredes del procés, no hi ha res, no? És a dir, cita els testimonis declaren i tal. Falta la sentència, que no hi és, però a mi em va interessar... Vostè l'ha trobada, la sentència? O l'ha deduïda literàriament? No, jo no l'he buscat. És a dir, i a mi m'interessa, però no fins al punt d'anar als arxius a buscar coses. Això és un altre món per mi, aquest no és el meu. A mi m'ha interessat per llegir-ho, perquè em va fer veure una Barcelona i un món diferent, d'aquests que no apareixen habitualment als llibres, que és la cara oculta de la ciutat, mentre la cavalleria del XV és molt vistosa i és a base de tornejos, festes i tal, i això era veritat. Al mateix temps, uns cavallers també es lliuraven a pràctiques que havien d'amagar, perquè eren il·legals. Em va impressionar una mica la història, no? I em va impressionar també, sobretot, el fet que les mares d'aquestes nenes molt sovint cedeixen les nenes, criden, es queixen i tal, però es queixen pel preu, no? I perquè no els hi paguen el que havien promès i coses d'aquestes, però en realitat les deixen, no? I és que dibuixa una societat molt miseriosa, molt necessitada, no? En la qual el futur d'una dona, malauradament, està en el matrimoni. Per casar-se fa falta diners abans, fa falta una dot, no? I aquest cavaller, el de la novel·la i el de la realitat, doncs abusa del seu poder i promet dots per casar les nenes a canvi de cotxegues-les, no? I les mares les deixen, encara que cridin. I darrere de tota aquesta trama situada al segle XV hi ha els temes de sempre, tan actuals com qualsevol altre. Sí, sí. Hi ha el de l'abús de poder, per exemple, la impunitat amb què el cavaller exerceix el seu poder, no?